soc la Lorena, tinc 8 anys i visc a Linyola. Avui parlaré d'un llibre que es diu Lima i Lema. Ho ha escrit la Teresa Duran i els dibuixos de Jorge de Coral. Aquest llibre se tracta d'una nana que ha soñat ser una sirena i una altra a ser que estava a la lluna. Després van anar una nana va mirar molt rato els lleons i una altra els conills. Després van arribar a casa i era la nana que havia mirat els lleons era un lleó a casa i l'altra nana era un conill. Lima i Lema és molt guai. Us havíeu enterat que avui fa la formiga 100 anys? Me'n vaig a la seva festa.